Hola, ara us presentaré com funciona l'aparell digestiu i tot el que fa. Això representa el menjar, que és una bola de pompon lila que teníem per aquí a casa. Després, això entra per la boca. Les dents ho trituren, ho matxaquen bé, les glàndules salivals tiren saliva i la llengua ho va removent tot perquè la saliva toqui a tots els trossos de menjar. Després va a la faringe, que és el tub compartit per l'aire i el menjar. Després baixa per l'esòfag fent uns moviments per anar-ho tirant avall i avall. O sigui, no caurà tot recte, sinó que anirà fent uns moviments. Després, a dins l'estómac vindran els sucs gàstrics. Després de remoure i que el suc gàstric trituri bé i l'estómac anar-ho removent tot, anirà a parar a l'intestí prim, que abans d'entrar entra el bilis i el suc pancreàtic. El bilis és el suc que fa el fetge. I la vesícula biliar, que ho ha anat acumulant tot perquè el fetge va tirant poc bilis a poc, i la vesícula biliar ho acumula tot i quan passa el menjar tira un xorro de bilis i entra dins de l'intestí prim. I el suc pancreàtic és el que fa el pàncreas, i el pàncreas està aquí, només que no l'he pogut posar aquí. Després de fer els 7 metres, que també fa aquest moviment perquè vagi passant, després de fer 7 metres i absorbir tots els nutrients, passa per l'intestí gruixut, que també fa els moviments, absorbeix tota l'aigua, passa per el recte, surt per l'anus i surt la caca. I fins aquí la presentació. Si us faig alguna altra cosa, us l'enviaré. Adéu!